L'exposició Ramon Casas, la modernitat en alada, és una exposició que intenta presentar l'artista d'una manera una mica diferent. No és una antològica convencional, però així i tot, tots aquells que no coneixeu l'obra de Casas hi trobareu representades les millors obres del pintor, conjuntament amb altres pintors amb els quals ell va aprendre i els quals ell va influir. Malgrat tot, la idea és aquesta, hi ha les obres millors del pintor, distribuïdes amb les tres plantes en diferents àmbits, aquí a Maricel, un espai que va ser important per ell. Maricel va ser construït pel seu amic, mentor i client, Charles Deering. Ell, de fet, va adquirir una de les cases de Maricel l'any 1915, el que després coneixem com la Casa Rocamora, per tant, d'alguna manera, és com si Casas tornés una mica a casa seva.